Quan de vegades entro a poc a la petita casa de mi mateix, amb pas humit, a fil de matinada, deixant a fora els arbres expectants un tremolor d'herba tocada per l'esbatec del primer vent del dia, vagis de llum, m'adono prou. De quin desordre hi ha, quina remor, quin moviment d'entrades i sortides inútils. Que el celler està buit, que ara on veu molt. De restes de vianda ja freda els plats, que ara on menja a deshora, de pressa i malament. Que el vell fogó vessa de cendres anteriors, de focs que s'extingiren fa molt de temps, però que no permeten el nou cremar bé. I mentre sé que el balancí d'esquena el dia, penso que és hora, tal vegada, de canviar els costums i que he d'emprendre reformes radicals. No sé quines, però, car les parets estan molt preparades, el sostre foradat i les esquerdes són tantes que el difícil és veure que falla més. No em val llavors de dir-me, recordant glòries antigues fetes d'amor, les flors en un jardí recapte de vida i mort ensems, que jo sóc flama d'un ardor que no cessa, que en mi reneix Orfeu i que he dreçat l'arbre del cant fins a l'orella casta d'Eurídice dient: tremolo de mirar-te, com diré mai el teu encís? Car temo, quan estic així de sol i fred i desganat, que per molt que em proclami del costat de la vida, quan sobre el mar llisca la barca dominical i cau verticalment ferint-me el llamp d'Apolo i una calitja d'or tremola davant els ulls, que en sé que em trobi dins el llit de les darreres núpcies, m'espantaré del fred que ha d'arribar-me quan les cuixes de gel em tocaran i que em faré enrere de tot, covardament, com l'atrapat en una gran mentida. I que tot jo tremolaré i no sabré cap on girar-me ni què invocar. No crec en els beuratges ni tampoc en els altres consols. Altra vegada sóc quan baixo lentament al soterrani de la petita casa de mi mateix.